hi ha molts nens! Ei, com us dieu, nens i nenes? No tan forts i crideu tant, no podem entendre res. Us heu pensat que tots fan la mateixa cara? Per què serà? Deuen estar esperant algú. Aquí espereu, nois i noies. Les tres persones! És veritat, començarà ara mateix. I jo me'n vaig a veure-les. Jo també. Ostres, i jo? Estimades germanes, estem a punt d'acabar el castell de Camelot, un dels castells més importants de la història de la Gran Bretanya. I no solament de la Gran Bretanya, de tot Europa. Ja està! Que vas aquí on els britànics van decidir conduir per l'esquerra? Fixa-t'hi, les bessones encara tenen el llum encès. Què et sembla si els anem a fer una visiteta a Mussol? Què em sembla? Que ens ficarem en un altre embolic. És preciós. I sembla de veritat, oi que sí? Nenes, apagueu el llum i a dormir. Oh! Apagat el llum, déu-n'hi-do! Quina manera de rebre les visites! Ens hauries d'haver avisat, bruixa avorrida! Jo no cal que avisi ningú de res. A més, aquestes no són maneres de tenir una habitació. Quin desordre! Això sembla el magatzem d'un drapaire. És que avui hem construït el castell del rei Artús i els cavallers de la taula rodona. El castell de Camelot. El castell de Camelot. Ara sí que el veureu, el castell de Camelot, desordenades. No et passis, avorrida. I tu calla, Mussol, aquest desori es mereix un càstig. Sí, visca! Visca! Em sembla que la bruixa avorrida ens ha enviat al castell de Camelot. Qui deu ser aquest? Ei, qui ets tu? Ei, tu, que ets sord. Caram, sempre saludes així? Ni un pas més. Tothom quiet, perquè si no us les haureu de veure amb Kenneth Pendragó, el fill del rei Artús. Ets el fill del rei Artús i la reina Ginebra. Tu ho has dit. Enrere! I el fill del rei Artús amenaça tres dames amb l'espasa? Teniu raó. Perdoneu, no m'havia fixat que sou tres dames. Com que aneu vestides d'aquesta manera tan estranya, qui sou i per què us assembleu tant? Passa? La meva mare, la reina, està en perill! I el teu pare i els cavallers de
Són a la guerra! Però per què corres cap al castell? Que no t'ha dit la teva mare que fugis? El fill del rei Artús no fuig mai! Deixeu-me! Ja veureu com no m'ho fa! Si hagués fet cas a la seva mare... Òndia, i ara què fem? És el moment més adequat per visitar el castell de Camelot. Us hi atreviu? Sí, hem d'ajudar en Kena. Això és arribar i moldre. No s'imaginen què els espera. De moment em disfressaré de gos. Així no em reconeixeran i de passada les faré córrer una mica. Quin gos més llet! No podrem entrar! Està pesat, més que pesat! Entrem-hi ara que els gossos estan distrets! Perquè és rodona? Quina bestiesa! La taula de l'àvia també és rodona i no és famosa. És famosa pels cavallers que s'hi asseuen. Tots han fet el jurament de defensar els dèbils i ser fidels al rei Artús. Oh? Ei, escolteu! Perfecte, nois! Ja hem segrestat la reina. Porteu-la al meu castell secret. I què en fem del fill, senyor Mordre? Que bé, portes el teu casset. Tanqueu aquest barrac a la seva cambra. Grava la conversa. Demà li pararem una emboscada al rei Artús. L'eliminarem i jo seré el rei de la Gran Bretanya. Oh, traïdor! Què ha estat, això? De pressa, amaguem-nos. Deu haver estat el gos. Fuig d'aquí, cosot! Ah, ei, un moment. No és el que sembla. Us ho puc explicar tot. Ja n'hi ha prou. Socors, això és bruixeria. Qui ets tu? Sóc la bruixa avorrida. I t'haig de dir un parell de coses. Primer, que no em tornis a trepitjar mai més la cua. I segon, que han arribat al castell tres espies molt perilloses. Tres espies que podrien fer fracassar tots els teus plans. Tres espies molt perilloses? Sí! Ostres, som espies perilloses, i ara què espiem? No ho sé, però hauríem d'alliberar en Kena. Mireu, aquest és el dormitori del rei i la reina. Sí? No ho hauria dit mai. Aquest és en Lancelot, l'amic del rei Artús. I aquest, Sir Gawain. Caram, te'ls coneixes tots, nena. És que llegeixo molt, jo. Ui, quin fàstic! Aquest és el dormitori d'en Mordrec, en el traïdor. És el cosí del rei Artús, però no és cavaller de la taula rodona. No m'estranya amb aquest cap tan quadrat. Però, com que és cosí seu, el rei Artús se'n refia i el vol fer cavaller. Trobo que és una mica beneitor, el rei Artús. Oh, silenci! Mireu al dormitori del nostre amic. Traïdor, més que traïdor! Ja veuràs quan torni el meu pare. El teu pare? El teu pare es creurà tot el que jo li dic. I li penso dir que tu i la teva mare us aneu anant de vacances. Unes vacances eternes. Com farem sortir en Kenneth amb aquest traïdor al dormitori? Té el casset. Tanqueu aquest barrec a la seva cambra. Demà també ens l'endurem. Què és això? Qui m'ha ficat dins d'aquesta capseta? Corre, Kenneth, fugim! Quan vingui el meu cosí, el rei Artús, li pararem un emboscat. Socors, això és bruixeria!
Uf, gràcies, noies. Sou molt valentes. Compte, mireu! Vosaltres deveu ser les espies. No sembleu tan perilloses com deia aquella vella tan lletja. Ja se sap, de vegades la gent gran exagera. I sabeu què fan, Mordrecan, amb les noietes que espien i els noiets que s'escapen? No es molesti, senyor Mordrecan. Per nosaltres no cal que faci res. Pare! Artús, perdó, vull dir, rei Artús. Estimat cosí, quina alegria. Ja has tornat a la croada. Es pot saber què hi feu al saló de la taula rodona? No sabeu que no hi podeu entrar? Pare, és que l'oncle Mordrecan... No vull sentir cap excusa. Fora, sortiu immediatament d'aquest saló. Tu també, Mordrecan. Aquesta sala només hi tenen accés els nobles cavallers de la taula rodona. Quina dèria amb la taula rodona. Et prometo, estimat cosí, majestat, que els he dit mil vegades que no hi entrin a aquest saló, però ells no em fan cas. No és veritat, pare. En Mordrecan ha segrestat la mare i em volia segrestar també a mi. A més, ha dit que et volia eliminar per proclamar-se rei. Però que saps el que estàs dient, Kenneth? Quina imaginació que tenen aquests bailets. On és la reina? Com que s'avorria, s'han anat a visitar una amiga al castell de Golden. Els meus homes l'han acompanyat. També volia que hi anés en Kenneth, però el vostre fill s'hi ha negat perquè volia jugar amb aquestes amigues. Permeteu-me que us digui, majestat, que el vostre cosí us enganya. És un traïdor. Ja n'hi ha prou d'aquest color. A més, no sé qui sou vosaltres. No us conec i dieu que el meu cosí és un traïdor. Fora d'aquí, immediatament. Pare, és que... Aneu-vos-en. Després parlaré amb tu. I ara demaneu perdó al senyor Mordrecan. No cal, estimat cosí. Ja els he perdonat. Quines penques que té? Ara que hi penso, la reina m'ha dit que et digués que l'anessis a buscar. És clar, tan bon punt arribin els meus cavallers, anirem a buscar la reina. Oh, no, estimat cosí. La reina vol que hi vagi sol. Vol passar un parell de dies només amb tu. Tots dos, sols. La reina i jo sols. Quina idea més bona. Les dones sempre l'encerten. Ara mateix me n'hi vaig. No hi vagis, pare. És un parany. Una buscada! Fora! Els nens no s'han de ficar en les coses dels grans. Au, vinga, aneu a jugar al pati. No hi ha dret! Quina injustícia! El meu pare es continua refiant del seu cosí, que és un traïdor. Ah! El casset! El casset? Què és això del casset? Una capseta que parla. Dins hi ha desada la veu d'en Mordrecan explicant tota la seva traïció. Hem d'aconseguir que el rei l'escolti. Impossible, no ens farà cas. En aquest castell, si no ets cavaller de la taula rodona o cosí del rei, no tens res a pelar. Doncs si volem salvar el rei Artús i que sàpiga que el seu cosí Mordrecan és un traïdor, hem de rescatar la reina i fer que ella mateixa li expliqui. A ella segur que li farà cas. Dius que el castell secret d'en Mordrecan és cap al nord? No en sap res més? Una adreça o un telèfon? Telèfon? Què és això? Mireu, allà hi ha una pagesa. Potser ella ens podrà donar una pista del castell. Perdoni, estem buscant el castell secret de Mordrecan, que sap on para. No, no ho sé, perquè és secret. Però si busqueu la reina Ginebra, l'he vist passar amb uns homes en direcció cap al sud. Cap al sud? Moltes gràcies, senyora. Ara sí que les he ben enganyat. M'estimo més no fer comentaris. Si saps que et convé, val més que no en facis cap. No ho entenc. Tu dius que el castell secret està cap al nord i, en canvi, la pagesa ens ha dit que han anat cap al sud. Jo tampoc ho entenc. Un moment. Com ho sabia la pagesa que buscava amb la reina Ginebra? Us heu fixat en el mussol que hi havia damunt del feix de llenya? Em sembla que ja sé qui és aquesta pagesa. Nois, cap al nord. I ara cap on anem? Jo aniré per aquest camí i vosaltres podeu anar per aquest altre. I d'aquí una estona ens tornem a trobar tots en aquesta cruïlla, d'acord? Bona idea. Fins ara i sort. Igualment. Ni un pas més. Qui sou? Si sou amics, digueu hola. I si no, prepareu-vos per enfrontar-vos amb l'espasa d'Erac, cavaller de la taula rodona i servidor del rei Artús i la reina Ginebra.
Hola! Veig que sou intel·ligents. No us hauria convingut gens ni mica enfrontar-vos amb mi. Estem buscant el castell secret d'en Mordrecan. Saps on és? No m'interessa en Mordrecan ni el seu castell. Només m'interessen el rei Artús i la reina Ginebra. Doncs t'hauria d'interessar, perquè en Mordrecan ha segrestat la reina Ginebra i l'ha tancat al seu castell. On és aquest castell? Hem de rescatar la reina! No t'embalis, cavaller, que el rei també està en perill. En Mordrecan li vol parar una emboscada. On és aquesta emboscada? Anem immediatament a salvar el rei. Mira, noi, relaxa't i organitzem-nos. De moment, tornem de seguida a la cruïlla a buscar el nostre amic. Oh, la reina Ginebra, quina dona més meravellosa. Quan la vegi, li cantaré allò de... Reina Ginebra imada, si vols, m'arribaré fins a Mallorca per portar-te una ensaïmada. Ens amagarem a la cruïlla i quan passi el rei el farem presoner, entesos? Ha quedat ben clar, noi? Sí, senyor Mordrecan. Em sembla que aquest camí no porta cap castell secret. Veiem què diuen les bessones. Les aniré a buscar a la cruïlla. Ei, què et sembla, mussol? Tots van cap al mateix lloc i amb intencions ben diferents. Ah, embolica que fa fort. No m'agradaria trobar-me en aquesta cruïlla per res del món. Ei, què passa ara? La benzina, estimada avorrida. Recorda que aquests motorets van amb benzina. Ajuda! La benzinera, sisplau! Mireu, el rei Artús! Kenneth? Era que el criat de la reina. Criat de la reina? No deies que eres cavaller de la taula rodona? D'això, jo és que m'agradaria ser-ho. Les espies ens han descobert. Fugim cap al castell secret. Seguim-lo! Ei, que jo també vinc! Es pot saber què hi passa, aquí? A mi em fa l'efecte que m'ha passat tot un exèrcit pel damunt. Ja s'espavilaran. Jo me'n vaig a buscar la meva estimada esposa. Estàs envoltat, Mordrecan, rendeix-te! Vull dos cavalls per fugir, si no, tiraré la reina dalt a baix! Es pot saber on és el meu marit? Feu el favor d'avisar el rei! En Mordrecan és capaç de qualsevol cosa, li haurem de dur els dos cavalls! Però d'on els traiem? Si el teu pare m'hagués fet cavaller, ara en tindríem un! Comptaré fins a 10! Si no m'heu portat dos cavalls, tiraré la reina dalt a baix! Covard maleducat! Que vingui el meu marit! Vull que vingui el meu marit ara mateix! 1, 2, 3... Tinc una idea! Veniu! 4... 6... 7... 8... 9... I... Ja tens els cavalls, Mordrecan! Ara ja pots fugir, covard! Deixa els cavalls a la porta i vés-te'n ben lluny! Socors! Més bruixeria! No, sisplau! Veiem quina mentida li expliques ara al meu pare! Covard traïdor més que traïdor! Gràcies, boniques, sou molt valentes! Gràcies, fill, gràcies, Eric! M'heu salvat la vida! I el meu marit, on és? Reineta meva, ja sóc aquí. On t'havies amagat? T'he buscat per tot arreu. Quines hores d'arribar? Tu sempre fent la guerra amunt i avall i a l'hora de la veritat han hagut de ser aquests nens els que t'han tret les castanyes del foc. Però què hi feu vosaltres aquí? I què hi fa el meu cosí lligat? Au, vine, rei Artús. Vine, que ja t'explicaré què hi fa lligat el teu cosí. Molta taula rodona, molts cavallers i molta guerra, però no tens ni idea del que passa a casa teva. Estimats cavallers de la taula rodona, avui tinc una bona notícia per vosaltres. És tan bona que us la diré cantant. Com ja deveu saber, tinc una taula. La vaig fer rodona perquè quedés bufona i perquè fos famosa en tot el món. I perquè fos famosa en tot el món. A tot el món! Després vaig voler fer unes cadires perquè seure
pedres a terra després de fer la guerra. No era digne de tan grans senyors. No era digne de tan grans senyors. Tan grans senyors! Però el fuster reial no sap fer comptes i en va fer 5 de més sense prou cavallers que puguin ocupar aquests llocs d'honor. Que puguin ocupar aquests llocs d'honor. Els llocs d'honor! O pocs cavallers o massa cadires. Aquest seriós dilema va ser tot un problema i vaig passar-me nit sense dormir. I vaig passar-me nit sense dormir. Sense dormir? Però ja he trobat 5 herois dignes. De la taula rodona, 2 nois i 3 bessones. I aquesta nit ja dormiré tranquil. I aquesta nit ja dormiré tranquil. Ja dormiré tranquil. Voleu fer servir aquestes espases per lluitar només per causes justes i defensar els dèbils? Ho jurem! Doncs us nomeno cavallers de la taula rodona. Visca! Ostres, que bé! Fantàstic! Que guai! Només els faltava això. Sí, cavallers de la taula rodona, ja és hora de tornar a casa. Quin ordre! Sembla una altra habitació. La mare es posarà molt contenta. No se'n sabrà venir. No, maques, no n'estic gens de contenta. Però no t'agrada com hem de ser l'habitació? No, no és això. És la casa de mobles. Us havia encarregat una taula quadrada que encaixava perfectament aquí. I han portat una taula rodona. Rodona? Visca! Oh! Gràcies, mare. Que ens podies comprar una taula rodona. Perquè nosaltres som cavallers de la taula rodona, saps? Investides pel rei Artús en persona. Filletes, de vegades no us acabo d'entendre, però us estimo molt. Sóc la més gran de les bruixes. Faig de pomes grans i elefants de les maduixes. Puc amb un sol gest transformar-te en granota, però la màgia em perd i sovint fico la pota. M'avorreixo tota sola, res del que tinc no em plau. I tampoc no em consola viure amb un mussol babau. Divertida. Quan elles hi són, no sóc la bruixa avorrida.